el nostre no a l'energia nuclear i per un canvi de model energètic a favor de les energies renovables. Ara, posteriorment a mi, Antoni Lloret, físic energètic, ens farà una manifestació sobre el que considerem que és el model energètic cap a on hem d'anar. Posteriorment, diverses organitzacions també ens donaran a conèixer el seu punt de vista i finalment llegirem el manifest unitari que hem signat unes 20 o 30 organitzacions que després us direm quina és. Tanco la meva intervenció ara per dir-vos que aquest acte s'està repetint a diversos llocs de la península. Han estat promoguts per Ecologistes en Acció i altres organitzacions d'arreu de l'Estat i de la península. Hi ha manifestacions a Albacete, Alacant, Almeria, Girona, Badajoz, Bilbao, Burgos, Cádiz, Ciutat Real, Córdoba, Conca, El Ferrol, Gijón, Guadalajara, La Palma, León, Logroño, Madrid, Málaga, Mérida, Múrcia, Navalmoral, Pamplona, Plasència, Salamanca, Sevilla, Toledo, València, Valladolid, Vigo, Villanueva Vera, Saragossa i Lisboa. Moltes gràcies.